deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia! Què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Quiqui Ràpid, aquest podcast que abans que comenci sembla pràcticament que ja s'hagi acabat. Aquest podcast que podeu fer servir per lluitar contra la sequera. Us el poseu mentre aneu a la dutxa i si el podcast acaba abans que us dutxeu, que acabeu la dutxa, vaja, que hagueu tancat ja l'aixeta definitivament, merda, esteu malgastant. La culpa no és dels ciutadans, és de les indústries! Sí, correcte, però tampoc es tracta que estiguem mitja hora a la dutxa, o 2 hores. 2 hores, com ma germana de petita. Les batalletes d'en Grancar... No. Batalletes d'en Grancar sí, però no són encara això. Les batalletes del Grancar van per un altre tema. Que aquest podcast serveix per controlar el temps de dutxa. Si en el que dura aquest podcast us heu dutxat, bé, a més, us el poseu per dutxar-vos i aneu apagant l'aixeta, saps? Apagues l'aixeta perquè així escoltes. No és que el tinc a tope, no, apagues l'aixeta i així escoltes. Tot això que estic tirant ara aquí és un homenatge a l'Slurmf. Hola, Slurmf, cors de Millennial, t'estimem fortíssim. Va, coses, que el Quiqui Ràpid passa tan ràpid que com me n'oblidi d'explicar el que he vingut a explicar avui, doncs merda. Avui vinc a parlar de deformitats. De deformitats? Hòstia, parlar de deformitats sona heavy, Hi ha gent ara marxant. No! Passes de formes, no, sisplau! No! Ho diré en llatí. Pupus pravus, que vol dir noiet de forma. Pupus pravus et strabo, que vol dir noiet de forma i estràbic. Anava a dir bizco, però això és castellanisme. Batalletes del Grancar, i començo? Sí? Va! Sintonia, sisplau! Les batalletes d'en Grancar. Avui vinc a parlar de deformitats, més o menys, perquè l'altre dia, fent memòria de la meva vida, jo tinc una cosa, i és que tinc una capacitat brutal per recordar coses de quan era molt petit. Recordo el meu primer dia P3, vull dir, no, es diu I3, però es deia P3 quan hi anava jo, vale? Vale, puc? Sí? Molt bé. Ai, és que la gent... Recordo merdes, vale? I una merda que recordo és un veí que es deia Alfonso, des d'aquí Alfonso, perquè l'Alfonso va traspassar, l'Aparicio es va quedar vídua. No direm el nom complet, però Aparicio, un mort, vull Aparició, que és un... Aparicio és nom i cognom alhora. Com a nom ja però com a cognom m'agrada menys, perquè és com, l'Aparició ha aparegut! Total, que recordo l'Alfonso, un veí que jo tenia de petit, que era un bronques. Recordo que era un bronques, o almenys els meus pares deien que ell era un bronques, i com que deien que ell era un bronques, doncs jo suposo que assumia que l'Alfonso era un bronques. No passa res, l'Alfonso era un bronques. I com que l'Alfonso era un bronques, llumetes vermelles. Uau, increïble. He començat el Quiqui Ràpid sense llumetes. Això els del podcast no us n'adoneu, però els del vídeo ara esteu locos. Hi havia alguna cosa rara, no tornaré a començar. L'Alfonso era un bronques, vale? Era un bronques. I jo recordo de l'Alfonso que tenia en un dels dos peus, ara no em facis dir si el dret o l'esquerra, si hagués de posar diners, diria, i una pistola aquí, quin peu era? Diria que el dret. Jo diria que el dret tenia el dit petit com així, muntat sobre el dit anterior al petit, que, clar, com es diuen els dits del peu? Com es diuen els dits del peu? Perquè de la mà és el polze, l'índex, el cor o el botifarra, perquè és el botifarra, l'anular i el petit. Però és com si el petit estigués muntat a l'anular del peu. Però clar, no es diu anular perquè no portem anells. Tenen nom els dits del peu? Hòstia! Tenen nom els dits del peu? Ara m'he quedat loquíssim. Tant de bo sí, és una cosa que hauríem de buscar. Doncs para el podcast i busca-ho. No penso parar el podcast, però no.
Però, si algú sap la resposta... És més, no ho buscaré. Si algú sap la resposta, 644 82 17 15. Sempre ho dic, em sé aquest telèfon de memòria i el de la meva parella no. 644 82 17 15. Si algun dia tinc un problema, trucaré el Kikirikic i ningú respondrà. 644 82 17 15. Tenen nom els dits del peu? Missatge de veu al WhatsApp del programa o de text. També podeu escriure. Sí, és que em fa molta vergonya fer un àudio perquè tinc una veu que sembla la del Mickey Mouse. Hola, els dits del peu es diuen Josep, Pepita i no... Bueno, no passa res. Hola, soy Mickey Mouse o Mickey Mouse Galego, y voy a hacerte un audio para decirte que os dedos do pie no tienen nombre. Bueno, doncs, si ets el Mickey Mouse Gallego i et fa vergonya, enviar un missatge de veu, enviar un missatge de text i no passa res, i està bé. Jo us llenço aquesta pregunta. Algú ho sap? Tenen nom els dits del peu? Volem saber. Total! Tornem. L'Alfonso, el marit de l'Aparicio, tenia el dit petit muntat en el que seria l'anular però del peu. I jo recordo que de petit, doncs, jugava a... Per què recordes això? Doncs perquè jo de petit jugava a fer-ho, i em posava el dit petit al damunt del que seria l'anular del peu, així, i és, a veure quanta estona aguanto, saps? En plan, com si l'Alfonso fes a propòsit i anés per la vida així, tinc els dits creuats perquè sempre estic desitjant tenir molta sort, o perquè estic dient sempre mentides i llavors no, saps, no computa allò de que no, creues els dits i és una mentida i no compta com a mentida, saps? O sigui, no... La banda del patio. Total, que recordo això. I jo, on venia... On vull arribar jo amb tot això? No vull arribar enlloc. És a dir, avui us he tirat una merda, així, pum! Us la mengeu per no arribar enlloc. És a dir, jo he vingut aquí i no tinc cap mena d'objectiu. Només volia explicar que me'n recordo que un senyor que es deia Alfonso tenia els peus així, un dit del peu així. I jo de petit doncs feia el mateix i a veure quanta estona aguanto! I ara tinc ganes de fer-ho. Ara vaig a buscar-me els dits del peu. Mira, ja he muntat el petit en el que seria l'anular i a veure si aguanto fins que acabi el programa. Amics, amigues, moltes gràcies per haver escoltat el Kiki Ràpid d'avui. Un Kiki Ràpid que ha estat completament inútil. Que no us ha aportat res. Allò de la sequera i tal i qual, decidura... Molt bé, encara estic aguantant amb els peus creuats. Els pets també me'ls aguanto perquè encara no em cau sobre. No porto panyal. Hola, Eduardo. Els dits creuats. Total, que... Ui, és una mica incòmode això, de cop i volta. Avui no ha portat res al Kiki Ràpid, però espero que hagueu tingut una estona entretinguda, que al final per això està el Kiki Ràpid, per entretenir-vos una estoneta. Ai, una estoneta de no res. Missatges de veu i de text al 644 82 17 15 i ens tornem a escoltar a la propera. I si la propera és un divendres, doncs Kikiriki. Però tranquils. El Kiki Ràpid és el vostre podcast preferit. Això ho acabo de dir. Ho he decidit jo. Els dits encara estan creuats. Apa, xau. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.